El Badalona s'ha classificat per disputar els quarts de final de la Copa Catalunya Absoluta després d'aconseguir la victòria contra el Lleida Esportiu ahir per 3-1. El partit es va disputar a la travessera de Montigalà. De la mateixa forma que ja ho va fer en el partit de Lliga de diumenge passat, el Badalona es va mostrar molt superior a l'equip de la Terra Ferma, que mancava en atac. En la primera part, els de Manolo González van dominar el partit sent més efectius al davant i entrant a camp amb molta intensitat. Al minut 4, Ivan Agudo ja donava senyals de guerra amb una rematada de cap desviada que va frenar Álvaro Campos. Pocs minuts després va ser el torn de Miquel Robuster en el seu partit de debut, qui va estrenar marcador gràcies a un xut de Nils Puigades des de penalti. A partir del segon temps, el Lleida Esportiu va sortir amb més possessió de la pilota, tot i que sense gaires oportunitats. Per la seva banda, Musa ho intenta al minut 81 amb un xut de vaselina que va fregar el travesser. Poc després, una acció per banda del propi Musa va provocar que Ivan Agudó afegís un altre punt al marcador escapolat 2-0. Però quan el partit semblava sentenciat, l'ilergèt Guillem Martí va poder estrenar marcador amb una bona passa dins l'àrea. Això va posar un punt d'emoció a un partit que va acabar amb un xut letal de Musa que va entrar al fons de la xarxa després de rebotar en el cos de Campos. Amb el gol d'ells, ens ha complicat una mica la vida de nosaltres sols. Tot i això, hem aconseguit tancar el partit amb la jugada de Musa i molt contents per passar una altra ronda i intentar guanyar la competició. Aviam si podem arribar a la final i guanyar-la. És el meu primer partit i agafant minuts, ja et dic, agafant confiança. Avui m'ha anat molt bé jugar 90 minuts per agafar ritme. I ja et dic, l'equip dona gust, no? Dona gust estar aquí. L'actitud que té tothom, que tothom va a una, que la gent molt motivada. Passar de ser un partit de Copa, doncs la gent com si fos de Lliga i els menys habituals han donat la cara. Amb aquesta victòria i el passi a la fase final del campionat, els de Manolo González s'hauran d'enfrontar amb un rival que haurà de sortir dels equips catalans que la temporada passada jugaven a segona divisió. Són el Girona, el Gimnàstic de Tarragona o el Llagostera. El Badalona tornarà a jugar diumenge vinent partit de Lliga al camp de l'Hospitalet. Serà a partir de les 8 del vespre.